Per què? Ja no en vull. Què vols? Tot això no ho vols. Ho necessito. Per poder-te adonar que no ho necessites. Tenir coses a la vida és la forma de viure. Tothom té coses a la vida. Coses que no et deixen viure. Viure et porta coses i les coses et porten moviment. El moviment és viure. Qui ets? No ho sé. On ets? No t'agradaria. Per què? Perquè ara mateix, aquí, així, no veig res. No hi ha coses. Tot està bé. Un lloc així estaria bé, sí. Tots esteu aquí, però tots lluiteu per marxar d'aquí. Ah, sí? Digue'm com puc tornar. Al final de tot sempre arriba la foscor. Deixaràs tot això. No voler res. Lliure. No siguis una ombra. Ombres eternes. Forat buit. El mur de cendra. Nit darrere del mirall. Brindem. Prenem i bevem. Prenem i bevem. El calze fosc de l'existència. No baixo tan amunt. Amb un feix de lletres negres la vida ho redacta sobre un paper d'ombres. Sobre un paper d'ombres. Ombres eternes, mar, ombres eternes.